Els alumnes d'aquesta escola de Berlín tornen contents a classe després de la Setmana Blanca. El parèntesi a la meitat de l'hivern els serveix per marcar una pausa entre el primer i el segon semestre, que és molt positiva de cara al seu rendiment. La professora Susanne Boschi assegura que les vacances tenen un gran efecte recuperador, ja que els nens, després d'un període llarg de classes, ja no els queden forces, estan nerviosos i necessiten una pausa. Els alumnes estan encantats amb el calendari escolar a Alemanya, que té diversos períodes de vacances al llarg del curs. L'Anna explica que durant la Setmana Blanca ha aprofitat per patinar sobre el gel i anar a un trineu, i que ha pogut passar més temps amb els seus cosins. Mentre els nens fan vacances, molts pares han de continuar treballant i s'han d'inventar fórmules enginyoses per cuidar dels fills. Al Regne Unit, tant les mainaderes com les activitats extraescolars són cares durant els períodes de vacances que hi ha al llarg del curs. Per al Daniel i l'Anna, dos sabadellencs residents a Londres, la millor solució és recórrer als avis, encara que sigui molt lluny. De vegades surt més a compte, doncs, o vas tu o pagues el bitllet a algú perquè vingui. Llavors, doncs, si els avis tenen una miqueta de temps, o hi ha alguna família que vol venir, doncs els hi pagues el bitllet i, bueno, estan a casa i estan bé perquè estàs tranquils i de fet porten una miqueta de pernil, una miqueta de formatge i tot rodó. Et paguen el viatge. Tot i les reticències inicials, els novaiorquesos ja no es plantegen suprimir la Setmana Blanca, instaurada des de principis dels anys 90. La Sara, que dirigeix un estudi de disseny a Brooklyn, reconeix els maldecaps que passa quan la seva filla de 5 anys comença les vacances. Tenim molt poca flexibilitat, amb només un parell de dies per assumptes personals i la resta són vacances, així que és molt dur, ens explica. A França, les escoles i les entitats municipals organitzen casals infantils que salven molts pares que no poden fer vacances durant l'aturada d'hivern, que dura 2 setmanes. És pràctic perquè fan de tot, jocs, esports, sortides culturals i tampoc és tan car, explica el Fabrice, pare de 2 fills. En Matís, el més petit, ha passat una setmana al casal i els monitors l'han portat al zoo. La resta de les vacances les ha passat a la neu amb tota la família. Enguany, en Fabrice i la Pascal s'han pogut agafar almenys una setmana de vacances per poder estar amb els seus fills. La Setmana Blanca obliga pares de tot el món a fer malabarismes amb l'agenda. A diferència de Catalunya, però, a països com el Regne Unit, els Estats Units, Alemanya o aquí a França, les vacances d'hivern són intocables. És una fórmula de llarga tradició que convenç a pares, alumnes i professors.